Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Sota el nom Debat a Bat, s'estrenava ahir a l'Oficina de Turisme el cicle de debats que s'organitzaran a Lloret dins els actes de la capital de la cultura catalana. En aquesta primera ocasió, Jordi Foses, director artístic de la Fira Mediterrània de Manresa, i l'actor lloretenc Joan Pau Romaní van parlar sobre la gestió de la cultura popular i tradicional als municipis, i més concretament, a Lloret de Mar. Reflexions interessants que van acabar amb la intervenció d'algunes persones del públic que van aportar idees i propostes per millorar la cultura lloretenca. En el moment que vam dissenyar la capital, els actes a la capital, creiem que també hi havia d'haver algun acte acadèmic que ens permetés reflexionar sobre la cultura popular, la nostra cultura popular, i volíem fugir de les típiques conferències. I per tant, el que vam dir és de seure, hi haurà diversos debats, 4, 5 o 6 durant la capital, la celebració de la capital, en el qual convidem una persona de fora, experta en el tema amb el qual parlarem, i una persona de Lloret. El format sempre serà aquest i buscarem espais on poder-los celebrar. Tota la creació contemporània d'aquells moments el que volia fer era realment trencar amb tot allò i anar cap a un altre costat i, per tant, no parlar segurament de memòria i de llegat, sinó que el que es havia de fer és trencar amb tot allò i per tant, en aquells moments, a més, hi va haver, jo crec, molta apropiació política del que era la cultura popular o del que podia ser la tradició en aquells moments, no? Per tant, els artistes, la creació contemporània, el que necessitava era trencar amb tot allò. Què et sembla, com veus una política cultural que toqui aquests tres àmbits de la cultura? O sigui, cultura popular, cultura general i cultura popular, diguéssim, però que ve d'altres països. Segurament Manresa i Olot en aquest sentit seran diferents que Lloret, però crec que aquests ingredients, amb diferents proporcions, crec que avui en dia els trobem a tots els municipis, no? A Catalunya tenim alguna mena de complexes amb la nostra cultura? Tenim molts de complexes. I sobretot crec, si parlem de la meva generació per amunt, encara més, crec. Tot i que potser es diria que és al revés, però jo crec que no. Jo crec que els joves avui amb la cultura popular no hi tenen cap complexe, ni un. En canvi, crec que la meva generació, per exemple, déu-n'hi-do els complexes que hem tingut amb cultura popular, jo crec que sí, molt. Crec que nosaltres, una de les coses que sí que hem fet des del 2015 és apostar directament per la cultura i, com a mostra, el pressupost de l'Ajuntament disposa més diners per cultura que per turisme, per exemple, quan som un municipi turístic. I això també s'ha de posar en valor. Sí que és cert que l'hem de seguir potenciant. Un altre exemple, i crec que a més ens va posar sobre el mapa en aquell moment, va ser quan en pandèmia tothom deixava de fer cultura perquè era el més fàcil, nosaltres hi vam apostar el doble. Em sembla molt bé tota aquesta feina que durarà un any, però després s'acabarà i què passarà? ¿Cómo somos capaces de transmitir que la cultura popular, la cultura en general, no es un gasto, sino que es una inversión? ¿Cómo desde la administración o desde las mismas asociaciones o de quienes hacemos cultura, somos capaces de transmitir esta característica de inversión? Si ens creiem la cultura, digues-hi Fira Mediterrània o Capitalitat de la Cultura, només per atraure gent a venir a Manresa o a Lloret, ja sigui en Fira Mediterrània 4 dies l'any, la Capitalitat de la Cultura un any, si ens creiem la cultura per això, anem aquí. Bueno, no és la cultura que a mi m'interessa ni que crec que ens ha de portar cap enlloc. Per tant, tots aquests esdeveniments poden ser molt interessants si realment ens serveixen per anar cap a algun lloc. Com a lloretenca, els meus amics, tota la meva colla, tothom li encanta gaudir doncs, de totes les activitats que fa el Xinutxano, de les activitats que porta a terme l'Oreria Santa Cristina, de festes majors. No tinc ni un sol amic que estigui implicat en l'associacionisme i casos que Lloret pot lamentar molt fort, com el cas de Xinutxano, que és quedar-se... O sigui, són gent molt gran,
són gent molt gran, en el cas del Xinoxano, ara potser no tant, veig alguna altra cara més jove, però hi ha persones que el més jove potser en té 54. I aquest a vegades és un dels grans problemes que tenim, no? Que estem pensant en com rejuvenir aquella entitat i potser el que necessitem és que aquests joves creïn la seva i ens proposin un altre model de, no? I allò que potser està reproduint una associació potser ja està arribant al seu final, perquè quan ells van ser joves van crear un model d'actes de festa. M'ho estic inventant, que no conec l'associació que m'estàs dient, però em faig els paral·lelismes amb els que tenim a Olot i a Manresa, eh? I potser el que necessitem és que aquesta gent jove tingui altres canals per fer allò que segurament com a col·lectiu els interessarà, no agafar el relleu del que han fet generacions anteriors. I això també hi hem d'estar disposats. Gràcies. Gràcies.